Senyor, què li passa? Escolti, que no, puc ajudar. No respon. Que puc ajudar. No, no respon. Respiració, comprovo. I no sé si respira. No respira. No respira. Truco directament. 061. Hi ha línia directa, eh? Ja pots parlar. No rebràs cap resposta. Hola, digues el bàsic. Sisplau, miri, estic a la platera de les Drassanes, he trobat amb un senyor desplomat a terra i no respira. Estem a la planta 0, arreu de la formació, si poden venir una ambulància mecanitzada, sisplau. D'acord. Ja no sort, s'agafa. Com tallem? La formació. Analizando el ritmo cardíaco. No toque al paciente. Que igual toque el estixón. No, pues no arriba tampoco la esquina. No. Ninguno. Se recomienda dar una descarga. Se carga el aparato. Manténgase alejado del paciente. Ninguno se atrope, si es claro. De una descarga. Se dio una descarga. Analizando el ritmo cardíaco. No toque al paciente. Ninguno toque, si es claro. En pausa, se puede tocar al paciente. Està inconscient i té ganes de vomitar. No ho toquis, no. No faries. Un poble per aquí. Tombar-lo de posició de molt bé, molt bé. Ara arriba el 061 i et diu: doctor Casas, què ha passat? Expliqui'm. Poca cosa puc dir. He arribat aquí, me n'he trobat a terra, estava sense respiració i pols, us he avisat i he començat a fer la sotacitació. No he pogut posar-li oxigen, he fet únicament maniobra bàsica i amb un segon, una segona tanda de desfibrilació he recuperat pols i respiració. Quant de temps ha estat aturat? Des que ja l'he vist posem 2 minuts. I des que vostè l'ha trobat i l'ha iniciat a veure? Jo he arribat, l'he col·locat les plaques de desfibril·lació, posem menys d'un minutet.